Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta nova sessió dels debats del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya amb els temes que relacionen ciència, tecnologia i societat. Avui parlem de la revolució tecnològica, cap on anem, i tenim dos ponents que ens ajudaran a orientar-nos. De fet, volem parlar del teletreball. Amb la pandèmia ens hem vist molt forçats, almenys durant un temps, a treballar des de casa, i, per tant, el teletreball no ha estat només una opció, sinó en molts casos una necessitat. Però el teletreball és possible o probable fins i tot que es vagi imposant, que en alguns casos els que ho han provat repeteixin o s'hi mantinguin, potser que no sigui la pràctica total, però sí que es combini amb el treball presencial. Nosaltres mateixos aquests debats els hem de fer de forma virtual, ens agradaria molt fer-los presencials, però ha estat obligatori fer-ho d'aquesta manera i esperem que aviat sigui possible passar a un altre tipus de contacte més directe amb els ponents i amb tots vosaltres. Avui tenim dos ponents que ens ajudaran, com he dit, a orientar-nos en aquest món. Anem una mica per ordre alfabètic. Primer tenim la Liliana Arroyo. La Liliana és doctora en Sociologia i especialista en innovació social digital. És consultora independent, investigadora de l'Institut d'Innovació Social d'ESADE i publica articles habitualment als diaris Ara i El Periódico, entre d'altres. També col·labora en programes de RAC1, de TV3. I el seu primer llibre, que va sortir l'any passat, es titula Tu no ets la teva selfie, nous secrets digitals que tothom viu i ningú explica, editat publicat per Pagès Editors. És un assaig sobre l'experiència digital dels joves que s'han vist obligats no a teletreballar, però sí a teleestudiar. I això segur que ha tingut repercussions perquè en una edat en què el contacte pot ser essencial, segur que ha tingut alguna influència, en alguns casos positiva i en altres no tant, en l'aprenentatge i en la seva vida social. La Liliana Arroyo és barcelonina i el nostre altre convidat, en Genís Roca, és gironí. De formació és arqueòleg, llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Administració d'Empreses per ESADE. És el president de Roca Salvatella i és un dels grans experts catalans en internet. Des del gener, a més, presideix la Fundació .cat. En Genís Roca, també volia destacar que té en el seu perfil de Twitter, diu inquiet amb ganes d'ajudar, i jo estic segur que ens ajudaran ell i la Liliana Arroyo a orientar-nos en què ens espera en aquest futur. El teletreball és necessari, és imprescindible, és convenient. Estan preparades les infraestructures digitals del país, estan preparades les empreses, les institucions, està preparada la gent. Quin impacte econòmic, ecològic, tecnològic, social, psicològic, sociològic tindrà? Són molts temes, tenim 1 hora i quart aproximadament. Ja sabeu que podeu anar fent preguntes pel xat adreçades als ponents i primer cada un d'ells farà una exposició i després entrarem en el debat en si. Jo donaria la paraula primer al Genís Roca. Endavant, Genís, com vulguis. Moltes gràcies. Content de compartir espai. Hola, Liliana. Sempre m'agrada quan tenim l'ocasió de coincidir i trobar-nos i amb moltes ganes d'aquesta conversa i d'aquest debat. Jo tinc algunes idees que no pretenc que siguin veritats, no pretenc que siguin pontificacions, però sí que espero que mereixin el debat que aquí avui en Xavier ens proposa en aquest context. Poden semblar una miqueta desordenades, segurament ho són, i per això ho sembla, però insisteixo que l'objectiu que tinc és tirar fils per veure si amb tots vosaltres ens feu preguntes o tenim aquest debat que sempre és la manera més bona d'enriquir. Una és que amb aquesta pandèmia hem tingut que fer servir el teletreball, és veritat, però també és veritat que va haver-hi, al principi de la pandèmia, alguns deien, ostres, que bé, que interessant, o això ha sigut un avanç, un avançament, perquè hem aconseguit en 3 mesos el que no haguéssim aconseguit en 3 anys o en 30 anys, i aquestes coses de com s'ha accelerat i la velocitat, etc.
I és cert, va haver-hi una velocitat molt alta i jo crec que el rebot enrere també tindrà una velocitat vertiginosa. Se parlava que Facebook i Google estaven, i ara ja diuen que han dit que tothom que torni. Bueno, en tot cas, per no perdre l'optimisme, si abans teníem 99 reunions presencials i una telemàtica i ara estàvem tinguent 99 de telemàtiques i una de presencial, segurament això acabarà amb, no ho sé, 25 presencials i 25 telemàtiques i 75 presencials, que diràs, oh, quina pena, només un 25, però és que veníem d'un 1 i hem passat d'un 1 a un 25 i això ja estaria bé. Vull dir que per molt que ara hi tinguem un rebot a la baixa, em sembla que realment hem deixat la mitjana en una posició molt més elevada del que haguéssim arribat amb la tendència i amb el traca-traca que portàvem fins ara. Per tant, veurem un retrocés molt fort, però el terra en el que arribarem és un sostre molt alt comparat amb on estàvem fins ara. L'altra cosa que volia comentar és que, al meu entendre, el teletreball, i és motiu d'alegria, ha posat en valor la presencialitat. És a dir, ara som conscients de lo important que és la presencialitat i hem pogut experimentar com hem trobat a faltar algunes coses. I no em refereixo només a les emocionals, que són importantíssimes, sinó a lo valuós que és estar tots junts a l'oficina. De manera que el dia que estem tots junts a l'oficina, aquell és un dia important. Ho dic perquè moltes organitzacions ara estan estudiant fórmules mixtes i si t'acostes pels departaments de recursos humans de les grans empreses, la conversa que està havent-hi més ara és 3 més 2, 1 més 4, 2 més 3, en referència a quin serà el model resultant d'aquest atzucac en el que hem estat. 2 presencials, 3 virtuals, 3 virtuals, 2 presencials, 1, 4, 4, 1, estan amb això. El que tenen tots clar és que el dia que hi ha presencialitat, aquell dia és important per un tipus de dinàmiques o per un tipus no sé com dir-ho, d'operatives, això ho hem de fer el dia que estiguem tots junts. En canvi, això ho podem fer online. Hem posat en valor la presencialitat, que fins ara, de la mateixa manera que teníem una rutina de no fer servir teletreball, també teníem una rutina de malaguanyar les oportunitats que ens dona la presencialitat. Per exemple, a mi em sembla que la telemàtica, el teletreball, que en Xavier ens proposava centrar-nos per aquí, el teletreball s'ha demostrat molt eficient per reunions molt executives de despatxar com tenim el punt 1, com tenim el punt 2, com tenim el punt 3, com tenim el punt 4. I en canvi, i potser sóc jo que he tingut mala sort, el teletreball s'ha demostrat molt menys eficient quan són processos de debat, ideació, pensar junts. Darrere aquesta pantalla és més difícil participar, un s'inhibeix menys, el llenguatge corporal no treballa, els silencis són insuportables, allò de com ho veus això? Aquell silenci de que m'ho estic pensant, en telemàtica és em sents, què em sents, se sent? Tens el micròfon mutejat i es trenquen molt les dinàmiques que podrien ser interessants. I encara una altra idea, que insisteixo i us demano disculpes pel que té de desordenat tot plegat, que és que també s'ha instal·lat un mite de doncs ara jo podria anar a viure a la muntanya i treballar des de la muntanya. I aquest mite del neorural, no? Aquest mite de això és una oportunitat per les poblacions, etc. Bueno, ho poso aquí, aquesta idea, perquè veiem que si esteu d'acord. Jo crec, tot depèn del tipus de feina que tinguis, però a mi em sembla que el que s'ha posat en valor és la importància dels contextos. I al final, generar coneixement, aprendre, avançar, evolucionar, té una correlació molt forta en el context. I l'accés a telemàtica mata els contextos. Intento explicar-me. Si jo tinc una reunió presencial en la que penso que el jefe em matxacarà, perquè vam quedar que entregaria unes coses i no ho tinc, o jo què sé, o mal rotllo, val? Podria fer l'exemple en positiu, però no sé per què m'ha sortit així en negatiu ara. En el moment previ a la reunió,
una companya em diu, què, Genís? Dic, ostres, estic molt preocupat, no ho porto ben preparat, em sembla que puc patinar molt avui a la reunió, puc patir. I la meva companya em diu, ostres, doncs no es pateixis, jo et tiro un cable, jo què sé. Aquesta empatia prèvia amb teletreball hi ha qui directament la perd. Hi ha qui, per contra, demostra les seves increïbles dots per les relacions humanes i amb teletreball també sap fer-ho, però en general es perd. De la mateixa manera que en acabar la reunió, realment ha anat malament i t'han fotut canya, i en acabar la reunió tothom desconnecta i et quedes amb la teva misèria a casa, i aquell company que en acabar la reunió venia i et deia, hòstia, Genís, tranquil, avui tu, si et pot fotre un cop de mà, vols que anem a fer vols que en parlem, vols que fem un cafè, estàs bé, estàs bé. Això també ho hem perdut. Això vol dir que en el abans de i en el després de ho gestiones des d'una solitud que podria ser poc eficient. Això és un tipus de context, però hi ha un altre tipus de context que és a mi em sembla que el futur són les ciutats perquè són uns contextes de desenvolupament personal on hi ha intercanvi de coneixement, intercanvi d'idees, accés a moltes coses. Amb teletreball també pot passar, però és molt difícil ensopegar-te amb ell pel carrer. Has de quedar amb ell, si vols, ensopegar-hi. I en canvi, a mi em sembla que és perfectament oportú, sortint de la feina, trobar-te algú que no hi comptaves, que t'explica el que està fent, que et resulta tremendament estimulant pel problema que tu tenies i que ja surt una xispa que fa que tu gestionis diferent la casuística amb la que et trobaves per una trobada fortuïta i amb la que no hi comptaves. I això, els ecosistemes densos de talent, densos d'idea i densos d'intercanvi d'experiències afavoreixen molt això. I és igual, anant a portar la mainada a la guarderia o sortint del súper, hi ha la possibilitat de que et trobis algú, ostres, quant de temps, i què et fas ara, què et dediques, etc. Doncs mira, estic treballant amb uns sensors computeritzats que analitzen el flux de la música en processos quàntics, i dius, rea, i això? I tu estàs fent això? Sí, i d'allà passen coses que no haguessin passat. Em sembla que amb aquest neo rural que se'n va a la muntanya i de tant es connecta, podria empobrir-se a una certa velocitat d'aquests estímuls col·laterals no previstos que em sembla que són necessaris. Per tant, aquesta idea de context. Per tant, resumint, els conceptes que us he proposat per tenir aquest debat sobre el teletreball, el primer és que això recularà, però per molt que reculi, quedarà molt més per al damunt del que ens pensàvem. El segon és que hem après que la presencialitat és valuosa i que l'hauríem de gestionar amb més respecte i amb més ambició, la presencialitat. La tercera és que s'ha demostrat que el teletreball, bueno, s'ha demostrat, a mi em sembla, que amb executiu em funciona bé, però amb creatiu i amb exploració em dona alguna dificultat. I la importància dels contextos, tant pel que són les relacions d'acompanyament amb les idees com per l'aparició de punts de fuga que no tenies previstos que et podrien ajudar a tirar la feina. Bueno, no sé si ho he endreçat gaire o no, però quan en Xavier ens provoca i ens diu què és això del teletreball i això de la pandèmia, a mi al cap m'explota en aquesta direcció. I ara tinc moltes ganes de veure per on m'explota després d'escoltar a la Liliana. Moltes gràcies, Genís. Una de les coses que té aquestes sessions virtuals és que ara sentiria, suposo, la gent aplaudint i dies, oh, que bé, o veuries... O no, i m'ho estalvio. Bueno, això t'estalvies, després veuries, goita, que tens que estan, o aquell s'està dormint, o... Bé, són coses que a les sessions virtuals ens perdem, però, escolta'm, també si no haguéssim tingut aquest esclat de la televirtualitat, o com li diguem, que crec que és una redundància, ara el debat, bé, de temes n'hi ha molts, no? Però jo crec que és molt enriquidor tot això que planteges, perquè precisament fa uns dies també teníem un debat sobre l'equilibri demogràfic i l'equilibri territorial, la demografia, i clar, també des de diverses comarques deien que això tampoc és la solució,
que ser rural també té uns altres valors, que no és només me'n vaig en tot l'equip informàtic, que tinc una connexió de nassos i ja està, ja soc rural, no? Això té molts altres elements. Bé, escolta, es parla molt de sociologia. A veure, la Liliana Arroyo, que és sociologia, a veure si ens parla de tecnologia i d'empresa, no sé, jo estic molt content d'escoltar-vos tots dos i segur que sortiran moltes idees. Per tant, Liliana, endavant. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Abans de res, agrair la invitació. És un plaer estar aquí. Coincideixo amb vosaltres. Hauria estat fantàstic que ara poguéssim haver coincidit en temps i espai al Museu Nacional de Terrassa, però coincidim en temps a Zoom, que també està bé, també està bé. Jo, si em permeteu, m'agradaria començar amb una anècdota, no? També pensant en els impactes o de quins escenaris possibles ens passen ara que abans no ens haguessin passat, no? Em refereixo prèvia a la pandèmia. És que fa uns dies jo tenia una conferència, una presentació del llibre que abans mencionaves en una biblioteca del Maresme. Per alguna raó, la xinxeta del Google em va dur a una població que no era i resulta que quan jo ja estava arribant dic, escolta, no trobo la biblioteca, estic al carrer tal, número tal que m'has dit, però aquí no hi ha una biblioteca, aquí hi ha una benzinera. I em van dir, clar, però és que a quin poble estàs? Dic, aquest. I em van dir, és que no és aquest, és un altre. Bé, doncs una de les solucions que vam trobar, bé, primer, a part de sentir-me bastant malament per dir, ostres, em refio més del que em digui Google que de la meva memòria, perquè a mi ja em sonava que aquell no era el poble on m'havien convidat. Però bé, passat això, una de les coses interessants va ser que justament havíem anat amb cotxe, anàvem amb el meu company i un altre amic i llavors conduïa el meu company i es va obrir la possibilitat de que en lloc de començar la conferència molt més tard del que haguéssim començat, esperant a que jo arribés al lloc adequat, vam començar la videoconferència al cotxe. No? I, de fet, fins i tot es va convertir en una situació molt divertida. Al final jo semblava una reportera perquè vaig sortir del cotxe i vaig dir, un moment, ara penjo i ara entro a la biblioteca perquè ja estic arribant i em van dir, no, estigues connectada fins que entris a la sala. Per tant, em vaig sentir periodista per un dia. L'anècdota és que això ens arriba a passar fa un any o fa un any i mig i ningú hagués plantejat que jo pogués connectar-me des del cotxe. No? I, en canvi, doncs, era una solució raonable davant de la impossibilitat d'arribar físicament més ràpid. Jo crec que això és un dels signes o un dels símptomes de maduresa respecte a què ens ofereix allò online i allò presencial, no? Que molt bé apuntava el Genís. I una mica passada aquesta anècdota, com de dir, ostres, si ens podem imaginar aquests escenaris híbrids, doncs ara que comencem a entendre què ens aporta allò presencial i què ens aporta allò digital, què pot passar a partir d'aquí? No? Que jo crec que és una de les preguntes que ens volíem fer aquesta tarda, no? El cap a on anem. Per tant, quan el Xavier ens llançava la pregunta, ens deia si estem preparada la ciutadania, estan preparades les empreses, doncs, clar, com a sociòloga jo he de dir, no podem generalitzar i depèn moltíssim. No? M'agrada sempre contextualitzar el que és el teletreball, matisant una mica el concepte, perquè una cosa és el teletreball i l'altra cosa és el treball en remot d'emergència des de casa, que és més aviat el que vam haver de fer fa un any. No? Són coses diferents. I aquest treball en remot d'emergència des de casa el van poder gaudir les persones amb determinats perfils professionals, és a dir, doncs, personal d'oficina, no? On òbviament no hi havia un element presencial, però que a més podíem treballar connectant-nos a través de la xarxa. No? Aquí, evidentment, doncs, queden fora un 70% de la població, és a dir, no perquè no es poguessin connectar, sinó perquè en realitat el volum de persones que ens dediquem a qüestions que són fàcilment teletreballables no és més enllà d'un terç de la població, podríem dir, per les dades que tenim. I després també és important vincular-ho amb el poder adquisitiu o amb el nivell de salari. No? De fet, crec que era a mitjans de juny de l'any passat va sortir una gràfica on creuava dues variables. Una variable era les probabilitats o possibilitats de fer teletreball en l'eix horitzontal, us podeu imaginar, i en l'eix vertical el que marcava era el nivell de salari, no? Al final d'any. I us podeu imaginar que la recta era
ascendent a favor d'aquells que tenien major salari. Per tant, posicions més ben pagades són aquelles que podien teletreballar. I això ens porta a desigualtats que ja no tenen només a veure amb la possibilitat de connectar-se a internet, amb bretxa digital, que aquest és un altre meló que podem parlar-ne també, sinó que ens porta també a una sèrie de drets associats a la possibilitat de quedar-se a casa, a la possibilitat de, en aquell moment, de protegir-se, d'estar més protegits, no només per no desplaçar-se, sinó perquè també podien estar a casa tenint cura dels seus i les seves. I vull mencionar també el tema de les cures perquè sabem que el món del treball, és a dir, món productiu i món reproductiu, són dues cares, que a vegades ens oblidem, però són dues cares de la mateixa moneda, i el treball reproductiu s'ha de fer, igual que el treball productiu. Però normalment acaba recaient molt més, ja ho sabeu, hi ha un biaix de gènere important sobre les dones. I durant la pandèmia i amb el teletreball hem vist que això acabava sent així. També és veritat que hi ha hagut més proporció de dones que han perdut feines perquè eren feines més precàries, més mal pagades, que probablement han desenvolupat més en ERTOs i de més, i per tant aquí tenim de nou un biaix de gènere molt, molt important, que aquests són temes que m'agrada posar de base, perquè quan parlem de teletreball, contextualitzar perquè ens estem deixant de costat o estem parlant només d'un segment de població molt concret, i diria molt privilegiat i n'hem de ser conscients, també tots els que estem aquí, els que estem a la taula i els que esteu també escoltant-nos aquí avui. A partir d'aquí, altres impactes socials que hem viscut arrel d'això tenen molt a veure amb aquests espais d'intercanvi i contextos. M'ha agradat molt aquesta idea de com allò presencial ens dona un context, ens dona una energia, ens dona també tots uns senyals no verbals que el nostre cervell necessita computar per funcionar bé, i d'aquí ve la fatiga de Zoom. És a dir, a l'estiu passat jo crec que parlàvem moltíssim d'aquesta fatiga d'estar connectats, perquè és com quan el mòbil busca cobertura enmig de la muntanya. Doncs es posa calent, s'escalfa i gasta molta bateria perquè allò que necessita per funcionar li costa molt de trobar. El cervell, amb els elements no verbals que compartim quan estem interactuant en presencial, doncs li passa una miqueta el mateix. I aquests contextos que acaben sent bombolles, que després també voldria parlar una mica de les bombolles, ens limiten les possibilitats de l'intercanvi espontani. El Genís parlava de sortir al carrer i que algú t'expliqui que està fent uns xips computacionals de no sé què de la música, però que meravellosa és aquella trobada fortuïta a la màquina de cafè o a l'ascensor, abans o després de la reunió, o directament amb persones que no t'hi reuneixes perquè formen part de la mateixa organització que tu, però no sou departaments diferents o el que sigui i no teniu projectes en comú. Però en canvi us podeu trobar a la màquina de cafè o us trobeu a la cantina a l'hora de dinar. I podíeu parlar del cap de setmana, que havíeu compartit caps de setmana, havíeu viscut caps de setmana molt diferents, però que aquell espai que us unia, que era aquell punt de treball, aquell lloc de treball, doncs permetia reunir-vos espontàniament, de forma inesperada. I és interessant perquè amb les oficines ara està passant una miqueta quelcom que havia començat a passar amb l'educació, i és parlar de les classes invertides. En les classes invertides, al principi, o flipped classrooms, el principi fonamental és, escolta'm, el que fem a la classe és allò que aporta valor. Llegir-nos un text, fer un resum, fer un dictat, no aporta valor, això ho podem fer, és a dir, aporta un valor, però aporta un valor relatiu, no hi ha un valor d'intercanvi, diguéssim, no hi ha una conversa associada a aquesta activitat del dictat o del llegir. Per tant, això ho podem fer a casa i el que podem fer quan ens trobem a l'aula és discutir, és interaccionar, és debatre, és construir aquest coneixement compartit. Doncs a les oficines s'està començant a traslladar aquesta idea de les flipped office, i està molt en línia del que deia el Genís abans, que al final és, així com abans a l'oficina, que anar a l'oficina fos un acte social o que hi hagués espais d'acte social estava una mica mal vist, perquè semblava que si no estaves asseguda a la cadira produint, doncs que no estaves aprofitant el temps. Ara les oficines es poden començar a concebre com aquell espai on allò social és important. Per tant, qualsevol interrupció que et fa una persona per explicar-te en quin projecte està, qualsevol interacció que tens pel passadís, qualsevol reunió de creativitat, de disseny,
doncs això, d'exercitar imaginacions, aquestes són molt més fàcils de fer quan estàs en presencial. I les empreses s'estan adonant d'això, moltes d'elles, i per tant estan anant cap a aquests esquemes que semblen tàctiques de futbol, pràcticament, que el Genís també avançava. Si abans teníem setmanes de 5-2, és a dir, 5 dies laborables presencials i 2 dies de cap de setmana, ara es parla de tàctiques com el 3-2-2, és a dir, que en tinguem 3 de presencials, 2 en remot i 2 de descans, també. Llavors, a partir d'aquí, és veritat que l'utilització dels espais, la circulació a través de les diferents ciutats o arreu del territori i les distàncies poden canviar. I comencem a generar-nos preguntes d'aquest estil. Estic molt d'acord també amb la idea que el neoruralisme no es tracta només de decidir que enxufaràs el teu portàtil des d'un altre lloc tots els dies, que mudaràs casa teva i la teva connexió a internet, no es tracta d'això, però és veritat que aquesta neoruralitat, que no sé si és un terme amb el que ens podem sentir còmodes, però és amb el que millor ens podem entendre de manera ràpida, el que ens podria permetre és plantejar-nos com connectar el món productiu i el món reproductiu. És a dir, per exemple, si jo em mudo a un territori on resulta que la fruita la puc comprar d'algú que l'estigui produint més a prop, en lloc d'anar a un súper, que és una gran cadena que em porta la fruita de no sé on, doncs aquí potser ja tenim un canvi de consum també. Llavors, jo crec també que aquesta neoruralitat és important que la féssim d'una manera ordenada. També en una xerrada que feia fa uns mesos amb un centre d'innovació social a les Terres de l'Ebre, abans que comencéssim la xerrada hi havia participants que ja es coneixien i anaven comentant i tenien terror que la gent de Barcelona de sobte ens vingués de gust sortir de la ciutat i anar-nos a viure cap allà. I parlaven de la gentrificació de les Terres de l'Ebre i aquest és un risc que no sé si és molt o poc real o molt o poc imminent, però és veritat que és un risc que hem de tenir en compte, perquè sabem quin impacte ha tingut això en les ciutats. I a nivell d'interacció hi ha un altre element molt important i aquí sí que el Xavier preguntava si parlaria de tecnologia, però m'agrada parlar de tecnologia vinculada al seu impacte social i és que en un moment en què ha imparat, i encara ho segueix fent una mica, doncs el distanciament físic, la necessitat de constranyir els nostres cercles, de relacionar-nos en cercles més petits i més redundants, ens hem trobat que els entorns laborals eren un dels espais on teníem diversitat i no buscada, i teníem una diversitat necessària tant per les persones amb qui ens podíem trobar en aquests entorns laborals com perquè en el trajecte de casa fins a l'entorn de treball ens creuàvem amb gent diferent pel carrer. Si agafes el transport públic et creues amb gent diferent, mentre que si vas del menjador a l'estudi de casa teva és molt difícil que et creuis amb gent diferent i probablement t'espantaràs. Llavors jo crec que aquests entorns laborals no només tenen aquesta funció productiva i econòmica, sinó que també són un espai d'exercici de tolerància amb la diversitat. I això és una qüestió que ens fa moltíssima falta, especialment en un moment en el què les nostres bombolles físiques s'han reduït moltíssim i, a més, si només ens relacionem en digital, més enllà del Zoom, estem a les xarxes socials on a més vivim en cambres d'eco. Per tant, aquesta sensació d'estar encantats d'haver-nos conegut i d'estar sentint tot el dia coses similars a les que nosaltres ja pensem no fan més que allunyar-nos de la idea que la diversitat existeix, que hi ha molta gent que no pensa com nosaltres i que al final ens carrega de raons per pensar que el que nosaltres pensem és el correcte o és el general. Per tant, defenso els entorns laborals com un espai de relació amb la diversitat. Una diversitat, evidentment, que no és del tot transversal, però com a mínim ja no és gent que tu tries, amb la que tu tries veure't. I per últim volia apuntar 2 temes. Un és tot el debat sobre drets que ha reeixit i que també em sembla molt important, drets vinculats també a aquests contractes laborals o aquestes figures laborals, diguem-ne, perquè també hi ha molts i moltes treballadores independents. De fet, és pràcticament un 50% la proporció de persones que estan contractades amb nòmina o les que treballen de forma independent en diferents perfils, però sí que crec que ha reeixit moltíssim sota, diguéssim, el paraigües de moltes fórmules, però properes a les rendes bàsiques, la necessitat de
plantejar-nos fins a quin punt no necessitem posar les cures més al centre i que, per tant, els nostres drets no han d'estar vinculats al fer, és a dir, no hem de tenir drets pel fet de treballar, sinó la possibilitat de plantejar-nos tenir drets pel fet de ser, que és diferent. I aquí, per exemple, també podríem entrar en altres drets, com el dret a la desconnexió i de més, però vaja, jo crec que he apuntat uns quants temes i com que això va de debatre i dialogar, de moment, si us sembla, ho deixo aquí i seguirem aprofundint amb els temes que us cridin més l'atenció. Moltes gràcies, Liliana. Una de les coses que té la virtualitat és que el moderador no sap si s'allarguen els ponents, com els hi passa un paper. Ja sé que hi ha sistemes de xats, no sé què, no? Però com que us heu limitat perfectament el temps que havíem quedat, doncs no hi ha cap problema. Jo pensava, mentre parlàveu amb temes diversos, a part de les reflexions aquestes tan interessants que feu, imaginem-nos aquesta pandèmia fa 20 anys. No cal anar al 1870, que hi va haver una epidèmia de febre groga a Barcelona, no? Però imaginem-la fa 30 anys, suposem. Clar, el que ha suposat és una possibilitat per mantenir el contacte social, familiar o d'amistat o el que sigui, i també el treball. Quan diem una de les mesures per prevenir el contagi és el distanciament físic, perquè, clar, el distanciament social no. El distanciament social en aquesta època és encara més difícil, no? Però això, la tecnologia ens ha permès almenys això, però també ens ha obligat una mica a oferir o mostrar un entorn íntim, més endreçat o menys, perquè al connectar-nos des de casa hem de buscar algun racó que no es vegi gaire desendreçat, després hi ha les anècdotes de si passa la mainada a mitja reunió, coses d'aquestes, no? Però també és una manera que la gent, en comptes d'anar a la feina i compartir un espai, ofereix part del seu propi espai, que alguns poden triar, d'altres ho tenen més difícil, no? També són coses que potser cal tenir en compte. Jo voldria plantejar això dels biaixos, la discriminació, més dones que han perdut feines, feines que no es poden fer de manera virtual de cap manera, la relació amb els salaris. Tot això, quan parlem del teletreball, està aquí per quedar-se, probablement és cert. Com ha dit el Genís, ha pujat molt, baixarà molt, però estarem sempre més amunt que abans. Però, clar, també és una preguera que no es pot generalitzar per allò de la bretxa digital, per les diferents situacions, per les diferents capacitats de formació. Com veieu aquesta generalització, si és un 25-75, si és aquest 3-2-2 de feines virtuals, presencials i festives? Com veieu la societat en conjunt per no deixar enrere els que els hi costi més afegir-s'hi? Què podem fer? Liliana, disparo, però a veure, hi ha dos punts de vista aquí. El teletreball ens ha vingut aquí, pum, sobtadament, i a partir d'aquí tothom intenta reaccionar i veure com ho incorpora i com ho integra. Jo crec que estarem tots força d'acord en que el que quedarà clarament és un model molt híbrid, en què serà molt normal que en una reunió hi hagi algú que està des de la pantalla i la resta estem presencialment. Quan fins ara, si no podies ser-hi a la reunió, senzillament eres absent d'aquella reunió. Jo crec que el recurs de la Liliana de l'altre dia, ostres, m'he liat, però tinc un recurs que sempre l'havia tingut, però ara l'hem normalitzat i el posem sobre la taula amb més agilitat, això és així. Però quan em poso des d'un punt de vista més social, em ve la reflexió de drets i deures, que és molt òbvia i que és una de les dèries. Amb la Liliana compartim diverses coses, aquesta n'és una, una certa dèria per aquest tipus de sensibilitat, al tanto amb els drets i els deures. I la Liliana ha fet un parell de reflexions molt pertinents sobre
no tothom té les mateixes... No hi ha igualtat de condicions amb això del teletreball. Llavors, aquí, drets i deures, perfecte. Però si canvio l'angle de la mirada, i en lloc de mirar a la persona que teletreballa i els seus drets i deures, em poso en la parte contratante, como ya los camarotes, como camarote de los hermanos Marx, la parte contratante de la parte contratada. Bueno, si mires a la part contractant, té molts problemes. L'empresa, que no totes són dolentes, l'empresa té molts problemes per trobar nous indicadors de productivitat en teletreball. I el problema el té perquè abans ja el tenia. Hi havia molta empresa, no, ho diré diferent, havia molt jefe, ho dic en masculí, havia molt jefe que estava satisfet de la persona que estava moltes hores allà, que poder no feia res, però tu, cada dia a les 9 està aquí, i són les 5, marxa tothom, i ell encara hi és. Això és compromís, i poder no feia res, poder feia sudokus, però hi havia una simplicitat d'associar la presencialitat al compromís. I ara que hi ha teletreball, hi ha molt jefe, si m'ho permeteu, tonto, d'aquest simplista, que s'ha quedat sense paràmetres per poder valorar l'esforç que rep dels equips. I això no és conseqüència del teletreball. Ja veníem malament, arrossegant males pràctiques, i ara ens ha posat sobre la taula la demostració de que no tenim sistemes justos d'avaluació del rendiment del treball. I que, de fet, només els tenim quan la feina és molt mecànica i productiva. He gestionat 200 expedients, he gestionat 100 expedients, he gestionat 50 expedients, temps de resposta de 2 hores, 1 hora, però quan tu ets un creatiu artístic, què? Com ho fem, això? O quan tu ets, no sé, anem a posar exemples, hi ha un flotimer d'activitats que resulta que no les sabem avaluar. I quan parlem d'igualtat de condicions o quan parlem de qui pot fer això i qui no pot fer això, més que el tema físic d'accessibilitat, connectivitat i tal, que ja el sabem tots i estem d'acord, el que preocupa és això, que és com si tinguéssim que refer les regles del joc i amb això serem més lents, crec, que no pas en el desplegament d'infraestructures. I em sembla que aquest és el, no sé, una persona que treballa a l'administració o que treballa a la caixa o que treballa no sé on, ara quan fa 4 dies que no hi va, el seu jefe que no opina. I com ho avalua? Jo crec que aquí, ara mateix, hi ha un cràter en el qual es pot ser terriblement injust. Llavors, hi ha gent que està fent molt bona feina i ningú li reconeix i hi ha gent que tot el contrari, que aparenta molt però crec que no està fent gaire res. I al revés. Hi ha tema. A mi em preocupa més això, ho considero més estructural que el de les infraestructures, perquè l'escletxa digital, entesa com a escletxa d'infraestructures, és un problema que tenim, però és un problema que sabem. I el tenim més o menys identificat, i qui més qui menys, amb la Liliana l'altre dia havia una reunió on parlàvem de com ho podem fer per combatre això, tothom està molt preocupat, tenim la mètrica. 732 nens no van poder seguir l'escola perquè no tenien accés a un dispositiu, hem de fer un pla, un projecte. No és un tema menor, però està identificat. En canvi, això que dèiem ara, em sembla que està més soterrat i no veig la mateixa energia per resoldre-ho i no és tan fàcil de resoldre. No sé, igual no t'he contestat, però a vegades em passa això, que m'animo i me'n vaig. No, per això estem. Liliana, no sé si vols comentar alguna cosa o segueixo disparant jo. Algunes reaccions al que comentava el Genís, o seguir elaborant en això. Estic totalment d'acord que hi ha un canvi cultural associat a aquesta adopció de noves infraestructures, diguéssim, sigui connectivitats, sigui dispositius, sigui software, que jo crec que està estressant, diguéssim, està tensionant el model antic de treball per hores associat a presencialitat i el model de treball per objectius,
que podem deixar un capítol a part com funciona realment la flexibilitat quan es treballa per objectius, perquè crec que justament moltes de les persones que van haver de fer aquest treball en remot d'emergència van intentar suplir la manca de presència amb sobretreball. No? És a dir, aquí tenim molts quadres de com han augmentat l'ansietat, l'estrès laboral, burnouts i de més, justament per això. No? És a dir, el fet d'intentar suplir això que no és evident perquè no passes per la sala on està tothom assegut i no veus a la gent allà davant de la seva, cadascú davant de la seva pantalla, sinó que és com una certa obligatorietat a ser-hi. No? I una altra obligatorietat és a encendre la càmera. I aquí hi ha un tema que abans comentaves, no, Xavier, que té a veure amb aquesta fusió dels espais. No? Quan casa teva es converteix en el parc, en l'escola, en la feina, en el gimnàs, en el millor restaurant del barri, no? Tot això, és veritat que han passat coses precioses, com que hem humanitzat la presència de criatures a casa, sobretot en les setmanes més dures de confinament, on òbviament no hi havia escoles, i crec que aquí hi ha hagut han sigut passos a favor de la conciliació, no? O de concebre que en un moment donat podia aparèixer una criatura amb un dibuix ensenyant-li al pare o a la mare que estava a mitja reunió, no? I ho hem normalitzat i ho hem celebrat. Però, per exemple, l'obligatorietat d'encendre la càmera, no? Que se suposa que sempre has d'estar en condicions de poder encendre la càmera, que has de tenir un wifi adequat, una il·luminació corresponentment adequada, un fons també que s'adigui amb l'estatus que tu vols representar, no? És a dir, i aquí faig broma perquè durant aquelles setmanes també van començar a sortir com unes estanteries de l'IKEA, que eren unes estanteries de cartolina perquè poguessis posar totes les grans obres de la literatura universal, no? Darrere teu. Després ara això s'ha tornat més sofisticat i en lloc de comprar-te un cartró de no sé on, doncs ja tens els fons virtuals que pots posar que estàs en un coet, no sé, que estàs al Perseverance, no? Allà orbitant. Però sí que és veritat que hi ha hagut tota una... Hem entrat en una lògica d'identificar estatus, situació, condicions de vida, etc en uns espais molt íntims, no? Com poden ser les llars de les persones. I aquí, de nou, topem amb els desavantatges, no? Que abans també comentava el Genís. Llavors, tornant a aquesta idea de presencialitat igual a compromís i com lliguem, com vinculem, com mesurem el compromís ara, és veritat que el fet que tenim una quantitat enorme de tecnologies emergents que ens permeten rastrejar rendiments de tot tipus, resulta que moltes empreses han començat a quantificar moltíssimes coses, no? Intentant monitoritzar l'activitat de les persones que estan treballant per ells i elles. No? I en aquest sentit jo crec que en un escenari de normalització d'una vigilància general, i de fet hi ha informes que demostren que des de les aplicacions de rastreig de contactes fins a totes les que ens mesuren les constants vitals, la son, etc., doncs estem normalitzant una monitorització constant de la nostra activitat i això s'està estenent també als entorns laborals i permeteu-me dir també als entorns d'estudi, és a dir, els entorns educatius, perquè estem deixant de banda tot el que és el context de teleeducació, però aquí també tindríem tot un altre tema. No? I a la universitat, per exemple, varia per barris i per facultats, però jo he arribat a veure situacions en les que perquè un alumne pugui fer un examen ha de complir uns requisits molt concrets, tècnics. No? Llavors, jo crec que, com molt bé apuntava el Genís i com sempre insistim, jo crec que amb això també coincidim, és que a vegades intentem resoldre des de la mirada a la tecnologia qüestions que són socials o com a mínim sociotècniques, no? Però que són de crear un nou acord al voltant d'això. Sí, gràcies. Jo, permeteu-me, abans de començar a fer alguns comentaris, voldria animar la gent, els assistents, perquè el xat està molt avorrit, no l'estem amortitzant. A veure, si no hi ha preguntes, que segurament n'hi ha, si sou tímids, per això és virtual, ningú ha de donar la cara, s'escriuen al xat i ningú us veurà.
I a més, també, si no voleu fer una pregunta, potser podeu explicar la vostra experiència. El teletreball m'ha anat molt bé, m'ha anat molt malament, per això i per allò. Jo soc treballador, jo soc empresari, jo soc professor, jo soc alumne, no sé. Expliqueu, comenteu alguna cosa. Jo volia entrar en el tema de la creativitat, perquè tant en el món de la recerca, de l'empresa, en el món del periodisme, de la cultura, l'intercanvi casual és molt important, perquè tots ens hem trobat de vegades que amb una persona que et trobes casualment pel carrer t'explica què està fent en aquell moment i d'allà sorgeix alguna idea, un contacte, el que sigui, alguna iniciativa. No fa gaire un investigador deia que havia començat a investigar un tema molt concret perquè al final d'una conferència havia pogut parlar amb la persona que l'havia impartit, un moment fent un cafè. Clar, aquestes coses són molt importants i a més, si ens movem dintre la bombolla, ens trobem, com ha dit crec que està la Liliana, que després ens trobem que Facebook tria les notícies que hem de llegir perquè ens agradaran, Google ens coneix tant que les cerques també ens orienta i clar, anem nosaltres mateixos amb tot un món repetitiu quan la societat progressa des del punt de vista de l'intercanvi, de sentir opinions diferents, de viure experiències diferents, de les trobades casuals que et permeten obrir la ment a noves idees o escoltar persones que mai no hauries escoltat, no? Jo crec que això, la creativitat i l'atzar i la no virtualitat també és molt important. No sé si hi ha alguna cosa a dir sobre això i també és important això que ha dit el Genís i la Liliana també, no? Clar, precisament aquests debats es diuen ciència, tecnologia i societat perquè, com s'ha dit, doncs aquí si falten ordinadors, doncs s'intenta comprar-los i repartir-los. Si la connexió no és prou potent, doncs ja mirarem d'instal·lar més antenes o cables més gruixuts. Però clar, si la gent no s'adapta a una situació totalment nova, què fem? No és una qüestió de anem a instal·lar mentalitat a la gent, a repartir-la, no? Per tant, els aspectes socials, psicològics i tenir en compte la diversitat de la gent són molt importants. Si voleu anar comentant, però ja, a veure, alguns comentaris al xat... Som nosaltres. Bueno, som nosaltres mateixos. Algun ordenador a la sala, persones que hagin trobat l'equilibri productiu-reproductiu en el marc de la flexibilitat que permet el teletreball. A veure, començarem a pensar que els participants aquests, que aquí em surt el nombre, estan connectats però han anat a berenar o han anat a fer un tom, han deixat la càmera apagada i així com assistents i els donarem... Hi ha una cosa, ara amb aquest comentari que feies, Xavier, hi ha una cosa que veiem que en penseu, que és que a vegades aquest tipus de debats, i segurament jo el primer, els fem des d'un cert elitisme intel·lectual, no? Hem de tenir múltiples experiències, hem d'obrir les nostres... hem de tenir contactes imprevistos, és una actitud davant de la vida. És com quan parlem i diem que això de les fake news s'arregla amb que la societat tingui més esperit crític, que la gent avaluï les fonts de la informació que consulta. Ens posem molt estupendos quan ens posem així. I jo ho faig, però ara estic fent acte de contricció. Hi ha gent que té tot el dret a tenir una vida plena i rica sense tenir que tenir esperit crític, estar supervisant totes les seves fonts d'informació i administrant la seva dieta informativa i aquestes coses. O l'altre dia parlàvem d'empoderament, no? Has d'estar empoderat. Jo, de veritat, jo passo. Jo no em vull empoderar. No, ja està bé. No, perquè llavors jo m'he d'empoderar i agafar el control de la meva salut, he d'empoderar-me i agafar el control de la meva formació, m'he d'empoderar i agafar el control m'he de produir la meva pròpia energia, llavors m'he d'empoderar i he de fer... I al final dius, mira, jo el que reclamo és el dret a que tothom es pugui empoderar, però també reclamo el dret a no empoderar-me i poder confiar en un sistema de salut, poder confiar en un sistema educatiu i poder confiar en un sistema energètic en lloc d'empoderar-me, que empoderar-me en el fons vol dir no me n'en refio i ja m'ho faré tot jo. Però això és com convidar a l'individualisme.
I crec que és una trampa, l'empoderament és una trampa. Llavors, no cal que tothom tingui una vida rica i plena de contactes i no sé quantos. Llavors, hauríem de poder, en alguns aspectes de la nostra vida, desenvolupar-nos amb més tranquil·litat, sense aquesta exigència que se'ns dona. Llavors, la gent que vol teletreballar, la gent que no que vulgui, la gent que la vida la porta a un tipus de relacions laborals i a un tipus de contextes professionals, hauria de poder tirar endavant sense afegir-li, a més, la seva responsabilitat en no sé quantes coses. Ningú ha dit això, El comentari que feia Xavier no anava per aquí, però m'ha ressonat i aprofito per posar-ho. Ho dic perquè els motivats digitals, jo el primer, si voleu, és com quan, per exemple, jo, pel meu gust, jo tinc sobrepès. A mi m'agradaria primar una miqueta, val? I quan me començo a informar, hi ha gent que em diu, hauries de beure 2 litres d'aigua al dia. Vale, m'ho apunto, 2 litres d'aigua al dia. 2 peces de fruita cada dia, m'ho apunto, 2 peces de fruita cada dia. Jo agafo tot el que me diuen i explotaré, em passaré el dia bevent i menjant, perquè una nou, 2 kiwis, 3 no sé quantos, és impossible, això no lliga. Llavors, la gent que intenta ajudar-me amb dietètica, que mai me n'he preocupat, vull dir, soc gros, però vull dir, la gent que intenta acompanyar-me en dietètica, si acumulo tots els consells que rebo, és inviable. I la gent que intenta acompanyar-me amb aquest repte d'incorporar-me a la societat digital d'una manera rica i plena, si acumulo tot el que em diuen, és inviable. Llavors haurem de trobar alguna cosa, perquè acabaré tonto i gordo. Tenim una pregunta. En Jordi Castells diu que m'agradaria que incorporéssim a la reflexió el fet que a causa de la tecnologia els treballs estan canviant molt i posa 2 exemples. La venda de viatges i el comerç electrònic. Què podem dir sobre aquests canvis amb aquests 2 exemples o d'altres sobre la manera que estan canviant molt algunes feines? Sí, aquí. Sí? Aquí jo... Moltes gràcies, Jordi, per atrevir-te a trencar el gel. Sí. Clar, jo crec que és molt bona pregunta, no?, que planteges 2 temes que estan en transformació substancial, no? En bona part a causa de la tecnologia, si volem, però també a causa de la situació que estem vivint, no? De repensar determinades coses. Per exemple, et plantejaves la venda de viatges, no sé si et refereixes també a tot el que és el sector turístic o fins i tot el sector d'experiències d'oci, no? I l'altre és el comerç electrònic. Jo crec que estan canviant en camins diferents, no? I el comerç electrònic, per exemple, sí que és veritat que ha crescut moltíssim, però que està vivint també un punt de retrocés, igual que el teletreball, que comentava el Genís, no? És a dir, fa un any havíem accelerat moltíssim o s'havia catalitzat molt la venda a través de comerç electrònic i ara algunes persones ho han seguit fent, no? És a dir, per exemple, persones que durant les setmanes dures de confinament doncs, compraven al súper per internet, no? I que potser això ho han mantingut. No? Han mantingut això perquè han trobat la qüestió que és convenient, que és còmode, que és més pràctic o el que sigui. No? I després podem anar-nos a comerç electrònic de l'estil doncs, a grans plataformes, no? Pensem doncs, potser en Amazon. I diria, aquest comerç electrònic està canviant no només gràcies a la tecnologia, sinó que també l'estem fent servir d'altres maneres i estem normalitzant, per exemple, el fet de que sigui molt més barat demanar un llibre que podríem anar a comprar a la llibreria del barri, però el demanem a les 11 de la nit en pijama des del sofà i a més el tindrem al cap de 24 hores perquè hem pagat no sé quina d'allò, no sé quina quota, que tenim accés premium a tots els lliuraments, no? I per tant doncs, ens és igual comprar 20 que comprar-ne 50 doncs, perquè no tenim un sobrecost. No?
per aquests lliuraments extres. I en aquest sentit, clar, jo crec que no només està replantejant el comerç electrònic, sinó que al final està afectant la mobilitat en les ciutats, està afectant, estem en la lluita contra el plàstic, però resulta que preparant un cas d'Amazon a la ciutat de Seattle, deien que el consum de cartró havia pujat un 15% des que Amazon s'havia instal·lat a la ciutat. Un 15% és una borrada d'increment. És un cartró que s'ha de produir, que s'ha de reciclar, que s'ha de processar i de més. Per tant, jo crec que sí que hi ha elements en els dos casos, diguéssim, que no diria ni sectors, perquè el comerç electrònic és molt transversal i els viatges també, que hi ha una part de canvi que ve per aquesta revolució digital o tecnològica, però que hi ha molts altres factors que estan intervenint també. En tot cas, sí que estem normalitzant determinats sectors de la societat, allò que dèiem abans, una manera molt més fluida de comprar experiències de viatges o d'oci a través d'internet i la importància del comerç electrònic a les nostres vides. I abans de tancar aquest torn d'intervenció, volia aprofundir en la idea de la importància que em sembla molt fàcil solventar-ho donant accés a dispositius o a connectivitat, però que a vegades el fet de resoldre-ho des del plànol material ens genera nous problemes. I amb això què vull dir? M'estic referint a que quan decidim des dels estupendos optimistes digitals, que jo també alço la mà, que deia el Genís, des d'aquest tecnooptimisme de dir doncs tothom ha de tenir connexió, que evidentment hauria de ser un dret i estic totalment a favor, però hem de triar molt bé el quan, el com i de quina manera. És a dir, al final, la digitalització o l'accés a tots aquests elements és important, però no pel simple fet de dir ja tenim accés, posem un tic a la llista, sinó perquè hi ha d'haver un propòsit al voltant d'això. I aquí penso molt en casos en els que, per exemple, una coneguda que treballa al barri de la Salut a Badalona, deia en els moments més durs de la teleescola, vam oferir portàtils a les famílies que no en tenien al barri. Diu, i els hi vam oferir portàtils i hi havia casos, és a dir, hi havia casos que perfecte, que els hi oferien el portàtil i doncs tot podia funcionar, però els hi oferien el portàtil i a casa no hi havia connectivitat, o bé al cap de 2 setmanes aquell portàtil l'havien hagut de canviar per menjar, perquè hi havia altres prioritats que no eren connectar-se a internet, o bé posaves un problema a aquella família que estava en una habitació rellogada sense porta i que havien de deixar sempre algú a l'habitació vigilant el portàtil perquè ningú altre de la casa o de l'edifici els hi prengués. Llavors, això lluny de voler fer una caricatura dels desastres que podem fer des de la bona voluntat, jo crec que aquí és important, des de la perspectiva de drets i deures, que contemplem la possibilitat de que, si bé la ciutadania no tingui la responsabilitat, sí que tingui veu i vot per poder dir què necessita i quan ho necessita. Això sí que em sembla fonamental, una ciutadania que pugui ser protagonista d'aquests canvis, no només víctima o no només beneficiària. Sí. Aquí hi ha una altra pregunta sobre un tema que he començat a apuntar. Diu que si creieu que la digitalització està creant una nova diferència social entre els que no poden fer teletreball, sovint amb feines més físiques i mal pagades, i els que en poden fer, i si fos així, com creieu que es pot aconseguir més igualtat en aquest sentit? És una cosa que s'ha apuntat una mica, evidentment és complex, hem anat parlant d'això, de les desigualtats, de les dificultats. En aquest cas, doncs, enllaça amb aquella gràfica dels salaris i l'accés al teletreball que deia la Liliana. Una mica, clar, hi ha feines en què és impossible fer teletreball, però, en tot cas, aquestes persones doncs, també, d'alguna manera, se les ha d'incorporar, no perquè facin teletreball, si no és el cas o no cal, però sí perquè hi hagi una mica més d'igualtat, com parlàvem també del biaix respecte a les dones, la discriminació, etc. Com veieu aquest tema? En general, com explicar-ho això? En general, crec que la majoria de problemes que tenim ja els teníem i que quan els referenciem al fet digital, de fet ens estem amagant de la nostra responsabilitat perquè ja ho teníem. Hi ha moltes coses que diuen mira, amb internet tenim fake news i tenim un problema amb la veritat. Perdona, hem tingut un problema amb la veritat sempre.
Ara amb digital poden saber moltes coses de tu i tenir-te vigilat. Saber el que saben de tu. Perdona, aquest problema l'hem tingut sempre. I quasi sempre que li veiem un problema a la capa digital, el que estem fent és identificar un problema que ja teníem. Jo almenys, que poder no hi he pensat lo suficient, pocs problemes tenim que siguin exclusivament digitals. I moltes vegades el que està passant és que el fet digital el magnifica tant que el pots identificar, però després quan el vols resoldre has de sortir del plano digital per anar a l'origen del problema. Per exemple, els problemes que puguem tenir amb la falsa informació, sisplau, agafa qualsevol diari i ataquem el problema de la falsa informació. És que, de fet, segons quina notícia, canviarà molt si la segueixes des d'un diari jueu o des d'un diari palestí, o des d'un diari d'esquerres o des d'un diari de dretes. Jo vaig estudiar història. Us prometo que al món de l'islam no estudien la reconquista d'Espanya, estudien una altra cosa. Vull dir que tenim un problema amb la informació? Sí, l'hem tingut sempre. Si voleu ens posem a resoldre-ho, però això no passa per legislar internet. Sempre hem tingut un problema. I ara estan passant coses semblants. Per exemple, per anar a la pregunta, perdoneu que a vegades amb els preàmbuls em perdo jo sol, per anar a la pregunta. Serà una nova manera de discriminar el treball, de discriminar la gent per si poden o no poden fer teletreball? Bueno, i això no passava igual amb els que feien una feina que s'havia de fer amb les mans o que no s'havia de fer amb les mans? No parlàvem dels blue collars i els white collars i ja teníem una classificació poc justa, o no sé si poc justa, no sé, estranya, al voltant de tipus de feina que eren més semblava que la gent de despatx estava més ben valorada que la gent de taller, no sé com dir-ho. Probablement aquesta discussió de si és que poden fer teletreball o no poden fer teletreball me ressona molt amb aquesta. I probablement els diagnòstics que fem, els problemes que detectem, etc., ressonen molt amb aquell. Per tant, aquest tipus de problemàtiques jo no els tractaria només des d'una òptica digital, sinó que intentaria buscar l'arrel que és més transversal de la nostra societat. El problema no és si el teletreball margina algú. El problema és que nosaltres, en el treball, marginem a gent. I llavors, un episodi més, però ens posem... Una vegada em van dir en un programa de tele, me pregunten quantes parelles ha desfet WhatsApp? Dic, ai, quines ganes de satanitzar una cosa. Mira que jo soc poc amic de WhatsApp, però segurament aquelles parelles no anaven bé, tu de mi m'expliques, no? I quantes n'ha fet? Quanta gent s'ha enamorat gràcies a això? Vull dir que quan els problemes són digitals, amb un percentatge molt alt, el que estem fent és aflorar problemes que ja teníem. Llavors, aquestes coses, que agraeixo molt la pregunta perquè em permet construir aquest argumentari. Hi ha una diferència social entre els que teletreballen i no teletreballen? Sí, segur, però segur que podríem trobar moltes més diferències socials vinculades al treball i seria una pena quedar-nos només amb aquesta, que també l'hem d'atacar i també l'hem de resoldre. Però molta cura quan sembla que el problema és exclusiu del fet digital. Sospito que ens la colen. I l'altre exemple de llibre és la privacitat de la informació o la seguretat o jo què sé, quants altres. S'ha animat una mica el xat. Sí, i aquí, si em permets afegir una cosa, Xavier, em sembla important també el plantejar que el teletreball no és l'escenari, no és el destí final, és a dir, que el teletreball ha de ser... És a dir, ens hem de plantejar en quin moment té valor el teletreball i de fet, fixem-nos que les feines titllades o identificades com a essencials durant la pandèmia tenien un component presencial molt important i, de fet, ha ressorgit tot el que és l'economia de les cures perquè s'ha entès que si no ens cuidem és igual, no podrem fer teletreball. És a dir, les cures són la base, són una base molt important en la societat i potser el que ens hauríem de plantejar és quins treballs volem per la societat que volem. Després ja discutirem si això s'ha de fer en teletreball, amb quina proporció i qui pot accedir. Però sobretot això, que no pensem tampoc o no m'agradaria, traslladar la idea
perquè no em sembla que sigui l'escenari òptim d'esperar que arribem a un moment en el que hi hagi un teletreball del 100%. No? També l'Antoni diu la digitalització exclou la gent gran i crea dependències notables en pobles petits. El cas més flagrant, els serveis de la banca. Aquí ens trobem que no és només a pobles petits, perquè ara hi ha la moda que els bancs són més aviat bars, diuen vols prendre un cafè? No sé, més aviat et conviden a no anar-hi per les raons que siguin, i ja a l'extrem són els pobles petits en què desapareix l'única oficina que hi havia o només hi va algú a atendre el públic un cop a la setmana o coses així, no? La digitalització exclou la gent gran i crea dependències notables. Això, què en penseu? I un altre, els problemes del teletreball, diu l'Isidre Noses, la seguretat digital, la televigilància laboral, que també s'ha apuntat una mica, no? La difuminació del temps de treball i temps d'oci en el teletreball. Clar, si teletreballes no surts mai de la feina, no hi entres, però tampoc en surts, o no és aquella, no sé, el sentiment d'alliberament i de que ja no estàs a l'espai de l'oficina on et poden exigir, no? Clar, això amb els mòbils, abans dels mòbils et podien trucar a casa i amb els mòbils et poden trucar a qualsevol lloc, no cal teletreball per estar sempre localitzat, no? Però són aquests temes que van sorgint i que almenys obliguen a una reflexió. Com ho veieu? Sí, enllaçant amb l'argument d'abans, tots aquests problemes existeixen, però el que us suggereixo és treure-li la introducció que diu problemes del teletreball. Són problemes del treball. Sou conscients dels sistemes de vigilància que tenen algunes persones que treballen a la caixa d'un supermercat? És un nivell de vigilància, aquí no hi ha teletreball i pot ser molt estressant. S'ha parlat molt de les condicions laborals d'Amazon i de com l'algoritme els va esclavitzant i no és teletreball, és treball físic en un magatzem. És a dir, sí que és cert que la tecnologia pot tenir unes derivades perverses en el món laboral i això és molt seriós i ho hem d'atacar en defensa dels drets i deures de les persones, però jo no, en general, si voleu ho fem específic del teletreball i estarà bé, però si ho fem específic del teletreball, que sigui un capítol d'un llibre que té 30 capítols i el segon capítol que sigui d'una altra cosa i el tercer capítol que sigui d'una altra cosa, perquè si no tenim tendència a satanitzar, no? Les xarxes socials no sé què, el teletreball no sé quantos, els sistemes de missatgeria no sé què més, i els anem pom, pom, pom. I insisteixo en aquesta idea, que no sé si és suficient, de que els problemes que tenim són més estructurals. Si tenim un problema de vigilància laboral, si volem atacar els problemes de vigilància laboral, jo no els atacaria només del teletreball, perquè en tenim molts de problemes de vigilància laboral. Ho dic perquè massa sovint posem l'accent en l'eina, el canal, i crec que defugim una miqueta el problema general, algunes vegades. Bé, ara això és una festa, no?, això del xat. Sí, això, ara, només són temes molt interessants que ens donaríem per estar aquí moltes hores, no? La revolució tecnològica, diu l'Antònia Abelló, i la transformació digital ens allunya socialment en aquests moments, a llarg termini ens ajudarà a reconduir-ho. I Mònica Ríos, de l'Ajuntament d'Areny, com que se'm talla, disculpeu, no sé si és Arenys de Mar o Arenys de Mont, però el mal del teletreball i del naixement que va tenir amb el confinament va ser la sensació d'estic connectat i sensació de solitud, no tant presencialitat com estar present dins de l'equip de treball, un gran repte. Són temes interessants però que realment donen per molt, no? Que no es maten amb una resposta de 2 minuts. Què podeu dir? Home, en aquest sentit, jo crec que les dues últimes intervencions tenen molt a veure amb el que és el sentiment de pertinença, no? En sociologia sempre expliquem que les necessitats socials de qualsevol persona, hagi nascut en la geografia que sigui i en l'època de la història que sigui, són dues. Una és ser i tenir una identitat i l'altra és pertànyer, no? I tenir una comunitat, estar vinculades a un teixit social, no? Llavors, jo crec que, per una banda, veure l'Antònia
ens plantejava la llunyania, és a dir, la idea que ens ha allunyat, clar, de nou, no? Fins a quin punt és la revolució tecnològica i la transformació digital o és una altra cosa, no? De fet, em faig referència sempre a les setmanes dures de confinament, diguéssim, no perquè m'hagi quedat ancorada allà, sinó perquè és l'experiment de digitalització més dràstic que hem tingut. No? És la situació més de laboratori on tot era 100% digital, no? Tot allò que fèiem, més enllà de les persones convivents que podíem tenir a casa. Va passar una cosa molt curiosa i és una percepció personal, però que vaig intentar contrastar amb altra gent, i és que les tecnologies digitals, els Zooms, els WhatsApps, les videotrucades i les aplicacions per fer, no sé, jocs de taula en virtual, no? I de més, doncs van explotar durant aquelles setmanes, evidentment, i el que ens va passar era que ens feien sentir més lluny de les persones que teníem més a prop, és a dir, jo dels meus pares em sentia superlluny, tot i viure a 20 minuts caminant, perquè estava acostumada a veure'ls presencialment, però en canvi conversava molt més amb persones que viuen molt lluny de mi. Perquè de sobte les persones que estaven lluny estaven tan lluny com les persones que estan a prop. I va haver com aquest fenomen una mica paradoxal, no? És a dir, doncs això, de sobte vaig començar a parlar més amb amics i amigues que viuen a altres països d'Europa, doncs perquè la feina, l'amor o el que sigui els ha dut a viure allà, no? I en altres casos, amb aquests amics o amigues, doncs hi parlo quan venen a l'estiu o quan venen per Nadal, no? En anys normals. Llavors, això que ens ha allunyat socialment és una mica ambivalent, no? Però sí que és veritat que es reconeixia certa sensació de llunyania respecte a les persones que estàvem acostumats a veure presencialment. No sé si interpreto bé, si potser dius aquest allunyament social pot tenir a veure també amb menys implicació presencial en determinades coses, no? Que té a veure amb temors. Per exemple, quan van començar les xarxes socials, molta gent deia, ostres, la gent ja no sortirà al carrer a manifestar-se perquè ja podrà posar un clic, podrà posar un pols amunt, un pols avall, un cor, un no sé què, i la gent no sortirà al carrer perquè serà molt més còmode i una cosa substituirà l'altra, no? L'experiència és que no. L'experiència és que no i a més, jo crec que els joves, i una de les coses molt bones que ens ha portat tota aquesta repensada és que els joves ens han deixat molt clar que els hem d'escoltar i que tenen moltes coses a dir-nos, no? I si no, fixem-nos en tots aquells aldarulls que va haver quan les detencions de Pablo Hasél, que violència a banda absolutament injustificable, però sí que és veritat que van sortir al carrer perquè quan es manifesten a les xarxes, que és el seu hàbitat natural, diguéssim, o el seu hàbitat d'expressió habitual, no el sentim. Llavors el que fan és conquerir el carrer perquè els adults i els mitjans tradicionals ens enterem que estan allà cridant coses que potser ja fa mesos que cridaven per TikToks, Instagrams o el que sigui, no? I això ho connecto una mica també amb el comentari de la Mònica, i això és una qüestió que surt molt, una sensació com de buit existencial, malgrat estar molt connectats. Això sortia molt en les entrevistes que vaig fer als joves i surt molt amb els adults post-pandèmia, no? I amb aquesta situació de teletreball. I la veritat és que el contrast entre les connexions no reals, perquè compte que moltes vegades parlem d'allò digital contraposat a allò real, i allò digital és real en les seves conseqüències també, però la sensació de tenir pocs vincles o més dèbils a nivell presencial, a nivell físic, que contrasta amb tinc 3.000 seguidors a no sé quin compte, no? I llavors és aquesta sensació de dir estem connectats i per tant hauríem de sentir que estem amb teixits molt més densos o molt més grans, molt més forts, i en canvi no ho sentim d'aquesta manera, no? I és un sentiment ambivalent que a més és bastant curiós, i aquí sempre em refereixo al número de Dunbar, que és un antropòleg que ha intentat mesurar, tot i que ara ha tret un llibre com redefinint una mica el seu número, però el número de Dunbar és 150. I 150 és el número de persones que el nostre cervell està capacitat per reconèixer i amb les quals podem empatitzar.
no? Que direu, ostres, 150 són moltes. Comenceu a fer llista i segurament que entre amistats, familiars, familiars triats, coneguts, saludats i de més, arribareu molt ràpid a les 150. O entreu a les vostres xarxes socials si en teniu i veureu que el número de seguidors i de seguits i de més es multiplica diverses vegades per sobre de 150. No? Però el cert és que la nostra capacitat de connectar i de pertànyer és limitada, no és infinita. No? I això contrasta amb aquesta il·lusió de poder estar connectats a una aldea global que és la que ens aporta aquest entorn digital. I jo crec que encara estem tot just entenent com compaginar aquesta sensació de connexió i de pertinença en digital, en espais molt més eteris, molt més efímers, on al principi es parlava que el valor de l'amistat s'havia pervertit i potser el que ens passa és que tenim més graus, més gradients de formes d'amistat o de connexió, no? Però encara estem ancorats a una forma de definir-les antiga i, per tant, ens queden com a mig camí, ens queden com coixes, no? Aquestes connexions digitals. Però vaja, això són reflexions. No sé si anava per aquí la pregunta, Mònica. En tot cas, feliç d'esmenar el que no hagi quedat clar. És que fins i tot virtualment el temps s'acaba, per tant hem d'anar també acabant el debat. Jo pensava ara, mentre deies això, amb el telèfon també es deia, clar, els joves truquen i van menys a veure els pares o els avis. Bé, tota tecnologia té els seus avantatges i desavantatges. Allò que parlàvem de la gent gran, potser no ha sortit gaire aquí, n'hem parlat una mica, però també potser menys avasada aquestes tecnologies, però que ha anat aprenent d'alguna manera o altra, però també es pot trobar alguns problemes. En fi, els temes són moltíssims, no? Jo crec que hem anat analitzant tot això i sobretot fent veure que clar, es tracta no d'un problema tecnològic, que això hi és, però bueno, més o menys es pot anar solucionant d'una manera o altra, sinó de l'adaptació i sobretot de l'ús que fem de la tecnologia. No? Sempre no hem de dir, com que hi ha aquesta tecnologia l'hem de fer servir, sinó més aviat què necessitem o què volem fer, aquesta tecnologia ens ho permet o no, a quin preu, fins a quin punt, etc. No? Per això parlem sempre de tecnologia i societat. Jo no sé si en un minut escàs voleu afegir alguna cosa, perquè, clar, un minut, després de tot el que hem dit, un minut no és res, no? Però no sé si algun apunt que hagi quedat o que digueu per al proper debat, apunto això. Mira, per agafar el fil una miqueta de la pregunta que feia l'Antònia en el xat, jo crec que aquesta tecnologia no és cap problema. Aquesta tecnologia és l'eina que tenim sobre la taula per redissenyar la societat i això podria ser bo. També podria ser un punyetero desastre. Però aquesta és la lluita de la nostra generació i sospito que de la següent. És, gràcies a aquesta tecnologia, quin redisseny social podem arribar a fer. A mi em sembla que nosaltres som animals socials i aquesta tecnologia interpel·la directament els sistemes productius, però també interpel·la directament els sistemes d'informació, els sistemes de comunicació, els sistemes de relació. I d'aquí pot sortir alguna cosa que pot ser lamentable o pot ser esplèndida, però és l'eina amb la qual podem fer això. Si nosaltres ara tenim la capacitat, la Liliana i jo, de coordinar-nos i de fer alguna cosa junts i després dir-te, Xavier, que vinga, va, t'animes, fem-ho, i l'Antònia, la Mònica, l'Isidre, que han escrit en aquest xat i tal, amb aquesta tecnologia ho tenim més fàcil que mai per organitzar-nos i podríem perseguir alguna causa i algun objectiu. Jo ara ja tinc una edat, però quan tenia 15 anys i volia canviar el món, feia un fanzine, em feia fotocòpies i distribuïa els 40 exemplars per l'escala del meu veïnat. I estava hiperactiu, amb un abast, amb una capacitat de fer coses molt limitadeta. I posats a continuar encara a desitjar canviar el món, considero que ara tinc unes eines i unes capacitats de construir-nos i vertebrar-nos en xarxa que em permeten ser molt més ambiciós.
tant si ets empresari, com si ets emprenedor, com si ets lluitador social, com si ets el que t'hagi la vida et porti. Llavors, aquesta tecnologia és l'eina per redissenyar la societat que bona falta li fa. I soc terriblement optimista i accepto tots els riscos que aquesta tecnologia té. Faig servir una metàfora que no sé si servirà, ajudeu-me, si veieu que no ajuda, feedback, sisplau, i la milloraria, que és el que va inventar el foc es va cremar, però no va deixar d'utilitzar-lo. El que va fer va ser començar a tenir mesures preventives. Vull dir, no sé, em poso guants o guardo la distància, però la vida és millor amb foc. I des de llavors els humans hem anat incorporant tecnologia per viure millor. I això sí, hem tingut algun incendi, algun accident d'avió, però anem incorporant la tecnologia. Aquesta tecnologia ens portarà accidents, però és, no tinc cap dubte, una eina perquè la majoria de nosaltres, el grup, pugui desenvolupar millor els seus objectius. Estic eufòric. I tant. Els cotxes van aparèixer abans que el codi de la circulació, això està claríssim. Liliana, jo et donaria un minut, però crec que et conformes en 30 segons, no? No sé si per concloure, sento ser tan dràstic, però estem fora de temps i almenys... Doncs faig un titular, un desideratum. Tecnologia sí, inclusiva també. Per tant, qualsevol solució que sigui individual em sembla que és animar cadascú que s'espavili com pugui. Per tant, jo crec que sí, que estic d'acord amb el Genís, això ho hem de reconduir, ho hem de corregir, li hem de posar el factor social de correcció i això no ens requereix només un debat tecnològic, sinó que ens requereix també un debat profund social que passa no només per qüestionar el teletreball, sinó també per seure i posar-nos d'acord de quina és la societat que volem, quin paper volem que tingui el capital, quin paper volem que tingui les cures, la vida, el territori, les diferents edats, i sobretot que no ens passi com això, de dir, doncs eliminem la banca perquè assumim que tothom està connectat, doncs que bé si ho haguéssim preguntat abans i potser haguéssim trobat una solució compartida per no deixar a ningú sense banc. I no parlem de la banca, perquè s'ha acabat el temps, però la banca potser té altres coses que podríem debatre, més que la tecnologia concretament o els caixers automàtics, etc. Però seria un tema molt més ampli i molt més complex. Bé, precisament per això hi ha aquests debats del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Ciència, Tecnologia i Societat, perquè és important parlar de ciència i de tecnologia, però molt important veure com l'adaptem i com l'anem assimilant a la societat. Moltes gràcies, Liliana Arroyo Moliner, moltes gràcies, Genís Roca, per les vostres aportacions. Com passen els bons debats, ens heu donat respostes, però ens heu deixat amb moltes més preguntes, i això és la riquesa. De vegades les preguntes són més importants encara si estan ben posades que les respostes. Esperem seguir amb aquest debat en altres moments. Fem aproximadament un cada trimestre, és probable que el següent ja sigui passades les vacances, però en tot cas la reflexió no s'atura, la reflexió no fa vacances i per tant ara tenim més eines per seguir pensant en quina societat volem i ser actius a les xarxes, al carrer o on sigui per aconseguir aquesta societat que sigui més justa i equilibrada, aconseguim entre tots. Moltes gràcies a tots els assistents, moltes gràcies als ponents i fins a una altra ocasió. Bon vespre. Moltes gràcies. Gràcies.